Molt bon divendres, com estan? Preparats ja pel cap de setmana? Nosaltres ho tenim ja tot a punt i tot preparat per acostar-vos al pronòstic meteorològic més detallat i de la manera més rigorosa i objectiva possible aquí a l'espai del temps d'Olot Televisió. Abans d'entrar en matèria, per això, dues fotografies que resumeixen el temps actual, la diagnosi del que està passant i com evolucionaran les condicions atmosfèriques. Avui podríem considerar que ens trobem en una jornada de transició, a l'espera d'impàs a l'espera d'aquest front, d'aquesta massa de núvols que a la tarda es farà més efectiva, més palesa, especialment per les zones occidentals. S'anirà produint aquest increment de núvols alts, núvols mitjos, com aquesta imatge que ens capta amb Melcior Badosa des d'aquí, des de la Garrotxa. I demà l'evolució és aquesta. S'anirà tapant més núvols, ruixats, precipitacions, més fred amb el pas de les hores i es desplomarà la cota de neu fins als 700 metres d'alçada. Fotografia que ens capta l'Anita Rodríguez des de la zona del Collell. Per tant, ens trobem davant d'un cap de setmana amb un temps canviant amb molta variabilitat. Dissabte aquests ruixats, aquests núvols, més fred amb el pas de les hores i diumenge serà una jornada ventosa però amb més sol. Ho anem desxifrant, compartimentant i fragmentant tot plegat en forma de mapa de símbols perquè els hi sigui més visual. Ja saben que quan passa un front la part més cohesionada deixa un matí amb el cel bastant tapat i amb algunes pluges, precipitacions que se n'aniran extenent i poden caure a bona part dels municipis garrotxins. No seran pluges molt fortes, però sí que aniran caient dèbils, moderades, ruixats que van caient aquí i allà de manera, podríem dir, extensa en molts punts de la comarca. Nevades ja a l'Alta Garrotxa per sobre dels 1.000 metres. Al matí la cota encara no baixarà del tot perquè la penetració d'aire fred serà a la tarda. Anirà entrant, anirà penetrant a mesura que avanci la jornada. Al migdia, la inestabilitat s'anirà concentrant cap a l'est. Deixarà de ploure a la plana d'Olot, a la vall d'en Bas, a la vall de Bianya, s'obriran algunes clarianes, però quedarà nuvolositat variable i restes d'inestabilitat al migdia, primeres hores de la tarda, al Fluvià i zones pròximes. I per altra banda, a la tarda vespre, entre les 6 i les 8 del vespre, hi ha un buit de vents i amb l'aire fred que entra es formen nuclis convectius. Són zones favorables a la precipitació convectiva cap a la serra transversal, a la vall d'en Bas, a les preses, a les planes d'Hostoles, Sant Feliu de Pallerols, al sud de Santa Pau, zona volcànica de la Garrotxa, la vall de Llémena, la zona del Roca Corba, el Far, la Salut, poden rebre ruixats, algunes tronades, algunes tempestes, fins i tot, i amb una cota de neu que es desplomarà fins als 700 metres d'alçada. Per tant, encara a la tarda vespre, residualles d'aquesta inestabilitat en forma de nuclis convectius. Per tant, no ens estranyaria veure nevar o que quedés enfarinat les zones de muntanya per sobre dels 700 metres. Es poden acumular dos o tres dits, especialment a les zones més elevades. Per tant, seria una nevada anecdòtica, una emblanquinada que no deixi massa gruix, però els models sí que ens marquen uns 5 centímetres a les zones altes de la serra transversal. Per tant, si diumenge volen veure i tocar neu, vagin-se cap a la Salut, cap al Far, cap al Puig de Calm o cap al Coll de Bracons, que probablement estarà emblanquinat. Temperatures mínimes que aniran baixant. Les mínimes es donaran al final de la jornada, símptoma de la penetració progressiva d'aire fred amb el pas de les hores. Aquestes temperatures mínimes que veuen aquí no són pas d'aquesta pròxima nit, són del vespre de dissabte. Aquesta pròxima nit no serà gens freda, perquè tindrem un vent aponentat i tindrem bastants núvols, i això impossibilitarà la irradiació nocturna. Per tant, la idea és que aquesta nit no serà gens freda, mínimes per sobre, clarament per sobre dels 5 graus, per tant, sensació de poc fred respecte a nits anteriors, i les temperatures màximes al voltant dels 10 a 12 graus. Al migdia, mig matí, migdia, encara tindrem un vent lleugerament aponentat i encara farà que el termòmetre no pugui baixar. Sobretot notarem la refrescada, el fred, a la tarda, tarda vespre, que és quan baixarà més el termòmetre. Situació una mica complicada d'explicar perquè hi ha moltes disparitats en les temperatures quan arriben aquests fronts i es produeix com contrastos entre les mínimes i les màximes que es produeixen en un cicle nocturn diurn, perquè la penetració d'aire fred farà que faci més fred a mesura que avanci la jornada i no pas al matí, que és el que seria habitual, per dir-ho d'alguna manera. Segona meitat del cap de setmana, com veuen, diumenge molt ventós. Hem d'estar alerta, hem d'anar seguint aquestes ratxes de vent perquè poden superar els 80 km per hora. I no només a les zones de muntanya, sinó que també a bona part de les zones baixes i de les zones més densament poblades de la comarca, Olot, Riudaura,
Vall de Bianya, tota la zona del Fluvià, Santa Pau, fins i tot cap al sud-est, les ratxes poden superar els 60 a 80 km per hora. Diumenge molt ventós, per tant, precaució en aquest sentit, sentit comú també, i aquest vent precisament netejarà la nuvolositat, farà més sol, cel totalment net, totalment raspallat de nuvolositat, i això sí, alguns núvols de vent, alguns altocúmuls lenticulars que es formen a sotavent de les muntanyes del Pirineu i que poden aparèixer a la Vall de Bianya, a la Plana d'Olot i a la Vall d'en Bas, especialment. Temperatures diumenge de més sensació de fredor de manera consistent. A la resta de comarques de Girona estem pendents d'aquest dissabte que passa el front, deixarà nevades a la Cerdanya, al Ripollès, la cota baixant als 700 metres durant la tarda, alhora que vagi minvant la precipitació, per tant al matí la cota estarà al voltant dels 1.000 a 1.100 metres d'alçada, nevarà a la capital sardana, Puigcerdà mateix, gruixos de 2-3 centímetres de neu i a les zones altes es poden acumular entre 10 i 15 centímetres. També nevarà al Montseny i a les Guilleries a la tarda en forma de ruixats de neu ja al matí, però a la tarda es torna a reactivar aquesta inestabilitat que els estàvem explicant. Collsacabra, Cabrerès, les zones altes de la Vall del Gers, el Bisaure, la Serra de Milany, Santa Magdalena, rebran precipitacions en forma de neu amb aquesta cota que anirà baixant per sota dels 1.000 metres d'alçada, situant-se als 700 durant la tarda. A la resta, matí, que anirà plovent, d'oest a est, migdia s'obren clarianes i tarda no fa net del tot amb restes de nuvolositat i aquests ruixats que concentrem cap a Osona, cap a les Guilleries, cap al Collsacabra i cap al Cabrerès. Per tant, un temps una mica mogut, una mica difícil d'explicar. Temperatures mínimes que també baixaran al llarg de la jornada, temperatures màximes que no passaran dels 10 a 12 graus, en la majoria o en el millor dels casos. I si els hi sembla, veiem què ens depara la pròxima setmana, tindrem una circulació més aviat atlàntica i això aquí ens deixa un temps sec, un temps ventós i disparitats i oscil·lacions importants a les temperatures. Dilluns pujaran les temperatures màximes. Notarem primavera al migdia, amb sol, amb alguns núvols, especialment cap al nord, l'Alta Garrotxa, sense precipitacions. Dimarts i dimecres tornen a normalitzar-se les temperatures màximes. Tindrem bandes de núvols prims, tindrem ambient ventós, sobretot dimecres, i en definitiva, tret del front de demà, no esperem uns dies més amb precipitacions. I abans de marxar, de cap de setmana, ho fem amb fotografies que resumeixen el temps de les últimes hores i d'aquesta setmana tranquil·la, plàcida, amb bandes de núvols prims que ens capten amb el Xerba 12 des del Montsecopa. Observin, ens agrada molt aquesta imatge perquè reflecteix la lluminositat cada vegada més equinoccial de la radiació solar, aquesta lluminositat que ens va denotant que queda un mes pràcticament per entrar a la primavera i això es nota en forma d'aquesta lluminositat, ja que els rajos solars arriben de forma menys obliqua, més perpendicular i això al migdia ja produeix molt confort, un ambient més agradable i per altra banda també notem que ens acostem a la primavera perquè si s'hi han fixat les tardes cada vegada són menys fosques, es va fent fosc cada vegada més tard. Fotografia de Ferran Planella des del Parc Fluvial d'Olot, aquesta també de Ferran Planella d'ahir, gebrades matinals, fred a primeres hores, cel serè, algunes boirines, però en definitiva estabilitat. Bandes de núvols prims que aquesta tarda vespre es faran més efectius, aniran enterbolint el cel. Fotografia que ens capta la nit a Valeri des d'aquí, des d'Olot. Fantàstica imatge de concurs de postal que ens capta el nostre company col·laborador insaciable en Manel Serra des de la Plana d'Olot mirant cap a la Serra Transversal, essència 100% garrotxina. I l'última imatge, marxem. No s'espantin, però demà pot nevar per sobre dels 700 metres. No anunciem nevades a cotes baixes, eh? Anunciem nevades a les muntanyes, allà on normalment és habitual que caiguin, aquí a la comarca, 700 metres de cota, per tant a la Serra Transversal, zones altes de la zona volcànica de la Garrotxa, la Serra de Finestres, el Roca Corba, l'Alta Garrotxa, doncs podrem tenir aquestes emblanquinades, aquestes enfarinades per sobre dels 700 metres, ara que qualli, potser per sobre dels 1.000 metres d'alçada. Ho anirem seguint tot plegat al llarg de les pròximes edicions. Nosaltres ho deixem aquí. Gràcies per la seva atenció, bon cap de setmana i fins demà.